Anem al punt 3 del temari, anem a resoldre equacions de segon grau del tipus ax al quadrat més c igual a 0. Què vol dir això? Doncs que tindrem un número que multiplica la x al quadrat més un terme independent igualat a 0. Posem un exemple, 3x al quadrat menys 12 igual a 0. Fixeu-vos que no hi ha terme de grau 1 on hi hagi una x elevada a 1. Tenim grau 2, terme independent i 0. Aquestes es resolen com si fos una equació de primer grau, és a dir, posarem les x a un costat i els números a l'altre. En el primer pas, aquest 12 que està negatiu passaria a l'altre cantó positiu. En realitat, recordeu que el que fem és sumar 12 als dos costats de la igualtat. I ara aquest 3 que està multiplicant passaria a l'altre cantó dividint. 12 dividit entre 3 donaria 4. Recordeu que en realitat el que fem és dividir entre 3 als dos costats de la igualtat. Jo ja sé que la x al quadrat val 4, però m'interessa saber quan val la x. Farem l'operació contrària a elevar al quadrat i per fer l'operació contrària a elevar al quadrat el que hem de fer és l'arrel quadrada. Per tant, per trobar quan val la x farem l'arrel quadrada de 4. I l'arrel quadrada de 4 té dues solucions, més i menys 2, perquè 2 per 2 dona 4 i menys 2 per menys 2 també dona 4. Com expressem les solucions? Doncs d'aquesta manera. X sub 1, és a dir, la primera solució, valdria 2, i x sub 2, és a dir, la segona solució, valdria menys 2. I aquestes serien les solucions de la nostra equació. Anem a fer un altre exemple, una miqueta més complicat, encara que la idea és la mateixa. Per resoldre aquesta d'aquí, el primer que faríem seria desenvolupar el parèntesis. 4 per x al quadrat donaria 4x al quadrat, aquí ho teniu. 4 per x donaria 4x i la resta ho copiaríem tal qual. Ara posarem, ja es veu que les x se n'aniran, per tant serà una equació d'aquest estil, per tant posarem les x a un costat i els números a l'altre. Per tant ens quedaria, agrupem ja segons el grau del monomi, 4x al quadrat, aquest 2x al quadrat passaria negatiu a l'altre costat, aquí ho teniu, el 4x, i aquest 4x que és positiu passaria negatiu a l'altre costat. El 6 que és positiu el passem a la dreta negatiu. I ara calculem, 4x al quadrat menys 2x al quadrat en donaran 2x al quadrat, 4x menys 4x dona 0, per tant fora, i 38 menys 6 ens donaria 32. Ara com abans el 2 que està multiplicant passaria a l'altre cantó dividint, i 32 dividit entre 2 dona 16. Ja sé quan val x al quadrat, per trobar quan val la x faré l'arrel quadrada de 16, que en aquest cas dona més menys 4. I per tant les dues solucions serien primera solució 4 i segona solució menys 4. Fins aquí la resolució d'aquest tipus d'equacions de segon grau. Al següent vídeo el que farem serà resoldre equacions de segon grau del tipus ax al quadrat més bx igual a 0.